Bona nit. Des de la CUP volem enviar una abraçada a totes les que ens cuideu i a totes les que feu que tot això funcioni. I des de la CUP, malgrat la crisi que estem patint, no ens resignem. És per això que volem posar sobre la taula diferents propostes. Propostes perquè aquesta crisi no la paguem les de sempre, les classes populars. La primera proposta és que cuidar ha de ser una absoluta prioritat. I per això totes aquelles coses necessàries per combatre el coronavirus no poden ser objecte d'especulació. No poden ser ni les mascaretes ni tampoc pot ser l'alcohol. Proposta número 2. Entenem que en una situació on no podem treballar, tampoc hem de pagar. Per tant, no hem de pagar les hipoteques, no hem de pagar ni l'aigua, ni la llum, ni el gas. I és per això que s'han d'aturar també tots els desnonaments. I la tercera proposta és també que tots els recursos han d'anar cap a les institucions públiques, cap a tots els serveis públics, per tenir més llits, per tenir tot el personal que necessitem, per pal·liar també les conseqüències socials d'aquesta crisi que estem patint. Que la crisi, si és necessari, la paguin els qui més tenen, que la paguin els rics. Entenem que són propostes de sentit comú. Ahir sortíem al carrer per aplaudir a totes les treballadores del servei sanitari que estan donant resposta a la situació d'emergència que estem vivint. Però avui, a les 10, també sortirem al balcó per totes aquelles que necessitem protegir els nostres drets.